L'escassíssim turó, en perill a casa nostra i en poblacions fragmentades, víctima dels atropellaments. Una òliba, abans comuna, que tampoc ha aconseguit creuar la carretera. I un senglar passejant-se pels carrers de la ciutat. Tots tres simbolitzen una dinàmica de tensió entre la vida salvatge i el nostre ús del territori. L'espai humanitzat i urbanitzat guanya terreny, creix i consumeix cada cop més espai i recursos. Una ocupació no només en superfície, sinó també amb una xarxa viària que tot sovint genera barreres gairebé insalvables, com una terranyina d'infraestructures i espais artificialitzats. El que anomenem infraestructura verda, el continu d'espais oberts, naturals i agrícoles que formen la matriu territorial que sosté la vida, on viu i circula la biodiversitat amb qui compartim espai vital, es troba tot sovint fragmentada pel nostre entramat d'infraestructures grises. Per tal de garantir la connectivitat entre els espais i alhora la seguretat de les vies de comunicació, és fonamental, d'una banda, instal·lar tancaments perimetrals que evitin que la fauna accedeixi a les vies, però alhora és essencial facilitar estructures de connexió, sigui adaptant les ja existents o, si cal, construint-ne de noves. Poden ser grans aqüeductes perquè la fauna pugui travessar les infraestructures per sobre, o també podem adaptar drenatges o ponts per facilitar el pas dels animals. Tot plegat aprofitant els connectors ecològics naturals, com ara els rius i rieres, però també conservant els mosaics agroforestals que tenen una importància ecològica cabdal com a espais de connexió. A l'artificialització d'asfalt i formigó s'hi afegeixen dos canvis oposats i complementaris, que són una constant a Catalunya les darreres dècades. En un extrem, a les planes, una pressió creixent amb la intensificació agrícola als llocs més rendibles i l'artificialització dels espais intersticials entre infraestructures. Les espècies sensibles lligades a l'antic mosaic agroramader de plana, com l'òliba i el turó, se'n ressenten. A l'altre extrem, allà on el relleu i el sòl fa l'explotació menys rendible, l'abandó dels usos tradicionals ha comportat una pèrdua d'espais oberts i un increment de la superfície forestal que beneficia a altres espècies que es refugien al bosc. A més, de forma creixent, l'espai urbanitzat i fins i tot l'urbà entren en contacte directe amb el forestal i apareixen conflictes emergents ben diversos. Un d'ells amb el senglar, un bon exemple d'espècie generalista afavorida per l'abandonament dels usos tradicionals del bosc. Les altes densitats que ha assolit per la manca de predadors, l'emboscament creixent i la gran disponibilitat de menjar que pot obtenir en conreus i zones urbanes, i a vegades agreujada per actituds inapropiades, han afavorit la seva entrada a les ciutats, amb els riscos sanitaris i per la seguretat de les persones que això implica. Trobar un equilibri entre urbanitat i salvatgia és un dels molts reptes en aquests paisatges complexos i duals que hem construït.